Bon dia, avui parlarem del pintallavis. De veritat, et poden matar? També desmuntarem alguns mites que corren per la xarxa. Això del pintallavis ve de lluny. Sembla ser que les dones de Mesopotàmia fa 5.000 anys ja utilitzaven fragments molt petits de pedres semiprecioses per fer brillar els llavis. Cleopatra feia servir un pigment tret d'escarabats i ous de formiga. Al segle XVI, Isabel I va fer popular el pintallavis. Utilitzava una base de cera i el pigment s'extreia de pètals de rosa o de gerani. Fins al segle XIX, els pintallavis s'aplicaven amb pinzell. Al 1884, a París se va presentar un pintallavis modern. Estava embolicat en paper de seda. La base era greix, oli de ricí i cera. El primer llapis, tal com coneixem, el va inventar Roger Gayet, que va pujar la massa dins d'una caixa cilíndrica. A la dècada del 1920, el color més apreciat era el vermell fosc. Des d'aleshores s'han creat molts més colors, però ara la funció del pintallavis també és hidratar i protegir. Els pintallavis contenen una varietat d'ingredients diferents, com ceres, olis, esmaltes, vitamines, cremes suavitzants i pigments. També contenen material de farciment i filtres solars, com ara mica, sílica, òxid de titani, que donen propietats i colors diferents. Entre tots aquests components que formen part dels pintallavis, es poden trobar petites quantitats dels metalls com alumini, cadmi o plom. En aquest vídeo ens centrarem en el plom. Per què pot ser perillós? El plom és un metall pesant que se sap que està vinculat amb certes malalties. A la xarxa podem trobar molta informació sensacionalista, manipulada o directament falsa. Nosaltres ens referirem només a articles publicats en revistes científiques. En aquest tipus de revistes, la informació que hi surt ha estat revisada per altres científics i científiques per garantir-ne la veracitat. El plom és un element neurotòxic. Elevats nivells de plom en sang poden produir canvis en cervell, com disminució a nivell de quocient intel·lectual i també greus problemes en el sistema nerviós central. Sembla clar que no convé que hi hagi plom als pintallavis, però com deia Paracels, només la dosi fa el verí. Segons l'observació de Paracels, totes les substàncies són tòxiques a dosis altes. L'aigua, l'oxigen, les vitamines poden matar-nos. Aleshores, quin seria aquest límit? D'acord amb el reglament europeu, els compostos de cadmi i plom estan prohibits en els productes cosmètics. Sols es permeten les quantitats que són presents de forma natural en el material de partida. En canvi, la FDA ha establert un nivell màxim permès de 10 parts per milió. Sabeu què és una part per milió? La mateixa paraula ho diu. Un llibre entre un milió de llibres, una gota entre un milió de gotes. 10 parts per milió seria una gota entre 100.000 gotes. 10 ppm també són 10 mil·lígrams respecte a 1 quilo. Els estudis que hem consultat situen el contingut de plom en pintallavis per sota de 10 ppm, però molt pocs pintallavis contenen zero plom. I com es fa per saber si un pintallavis té plom? A la xarxa trobem un mètode, si més no original, per saber si el nostre pintallavis té plom. Aquest mètode no té cap fonament, no us en refieu. Sabeu el que realment funciona? La feina dels científics i científiques que, utilitzant instruments com aquest, són capaços de determinar quantitats molt petites de certs elements. Ens acompanya Eva Margui, la professora de la Universitat de Girona i investigadora en el camp de presència de metalls en cosmètics. De grans trets, què fa aquest aparell? Doncs Vicky, mira, fem servir un instrument com aquest, és un espectròmetre d'emissió atòmica en plasma. Aquí posem les mostres, llavors el contingut d'aquesta mostra és xuclat cap a dins l'instrument i aquest instrument el que ens permet és aïllar els àtoms, en aquest cas els àtoms de plom que hi ha en el pintallavis, i poder-ne determinar la concentració. Però com podeu veure, per poder posar les mostres en aquí i que es xuclin cap a dins l'instrument, el que necessitem que serà, primer de tot, transformar el pintallavis que és sòlid en una mostra en estat líquid. Per fer això, habitualment es fa una digestió, que és posem en contacte el pintallavis amb àcids molt forts, a alta temperatura, per crear aquest líquid d'aquí, que és el que acabarem analitzant i determinant-ne el contingut de plom. Aquest mètode és el més utilitzat? Vicky, doncs jo diria que sí, que actualment és el mètode que més s'utilitza. El que passa que, com ja he dit, per utilitzar aquesta tècnica necessitem transformar la mostra sòlida en un líquid amb l'utilització d'àcids forts i temperatures molt altes. Llavors el que estem intentant fer, investigadors d'aquí l'UDG i també d'altres parts del món, és intentar desenvolupar mètodes que siguin més sostenibles i més verds. Què vol dir això? Doncs que ens permet analitzar
tractar, per exemple, el plom directament en la mostra sòlida sense haver-la de tractar. Moltes gràcies per les teves explicacions. Esperem que aquest vídeo us hagi estat útil i... Uau! Els pintallavis tenen química!